Ei, bon dia. Què tal? Com has dormit avui? Espero que hagis dormit bé, que hagis descansat plàcidament, que t'hagis llevat amb energia i descansat. I a gustet, i segur, i tranquil. Siguis qui siguis, Això t'ho dic lo primer. Bueno, fa temps que volia fer un comentari d'una pàgina, ui, quants anuncis aquí, d'una pàgina que es diu Worldometer i que bàsicament el que fa és seguir algunes categories de dades en viu. Aleshores, bueno, anem a fer un comentari, anem a veure què trobem avui. Bueno, la primera xifra que està en aquest rànquing és la de la població de tot el món. Actualment en 8,2 bilions de persones, que això és una xifra tremenda. La població del món ha sigut actualitzada des de la revisió del 2024 de les Nacions Unides. Va arribar als 8 bilions a 2022, arribarà als 9 bilions de manera teòrica al 2037 i 10 bilions al 2060. La població s'ha doblat 40 anys des del 1959 al 1999, de 3 a 6 bilions, i en l'actualitat, l'any 2025, està creixent a un rati de 85 per any, 0,85 per any. Que això són uns 70 milions de persones a l'any. Déu-n'hi-do, La xifra va en augment i es manté. El creixement més pronunciat va ser el 1960, que va arribar a 2,09%, una mica més del doble de lo que solia ser, encara que diu que el rati aquest de creixement està de capa caiguda i seguirà anant de capa caiguda en termes generals de la població. Això és un fenomen que, hauríem d'investigar per què. I aquí diu: un canvi molt gran va tenir lloc amb la revolució industrial, de tal manera que a la humanitat li hauria portat tant de temps arribar a 1 bilió de persones a l'any 1800. Aleshores, el segon bilió de persones hi va arribar amb 130 anys i el tercer bilió de persones en 30 anys, el quart bilió en 15, el cinquè en 13, el sisè en 11, el setè i el vuitè en 12 cada un, i aleshores durant aquest segle XX la població al món ha crescut de 65 milions a 6 bilions. I això és un repte, això és una realitat i això és un repte a l'hora de dir, el planeta té una infraestructura productiva capaç de sostenir tota aquesta població. Aleshores, l'espècie humana en general té la capacitat d'alimentar-se a si mateixa. El que passa és que la població està separada en diferents nacions i aleshores hi ha desigualtats, i això també és una realitat que s'ha de tenir en compte a l'hora de jutjar què és el que fa que la població augmenti i disminueixi, perquè normalment són aquests trets característics, sobretot l'alimentació, la infraestructura i un lloc segur per estar-hi, no? Bueno,
Naixements aquest any. Quasi 5 milions. Des de l'1 de gener, i portem 14 dies. Déu-n'hi-do. En 14 dies, gairebé 5 milions de persones. Naixements d'avui, 137.000. Morts, 2,3 milions. Morts avui, 65.000. Creixement net de la població d'aquest any, 2 milions i mig. Població d'avui en creixement, 72.000. Aquestes xifres, Déu-n'hi-do. Vinga. Govern i economia. Fons d'informació, el World Bank, l'International Monetary Fund i la World Health Organization. Doncs un gasto en salut pública de 6,5 milions. Només avui. És una barbaritat, això. Una xifra magna. Bueno, en l'educació pública, el pressupost que s'ha gastat avui, 4,3 bilions, i en militar, en exèrcit i militars, 1,8 milions. Bueno, si això està bé, m'agrada, perquè aquí doncs deduïm que el gasto més gran que s'ha fet és en salut, després en educació i després en exèrcit. Està bé. És molt important l'ordre del pressupost i el gast que fas. Aleshores, bueno, que podria ser menor. Sí. Ara bé, no hauríem de fer una mica d'encreuament de dades per treure més conclusions. Així que seguirem. Cotxes produïts aquest any, 3,3 milions. Des de l'1 de gener, és bastant. És molt. Bicicletes, gairebé 6 milions. I ordinadors, gairebé 9 milions. Més ordinadors que bicicletes. Vinga, societat i mitjans. Aquest any, en el que portem d'any, de 14 de gener, s'han escrit i publicat 103.000 llibres. Les fonts d'informació són el Bowker Book Industry Statistics i l'Institut d'Estadístiques de la UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Solament en el dia d'avui hi ha hagut una circulació de 173 milions de diaris. 257.000 sets de televisió que s'han vengut només avui, gairebé 3 milions de mòbils que s'han vengut només avui. Hi ha hagut un gasto en videojocs de 126 milions de dòlars. Usuaris d'internet, 6 milions i mig. Correus que s'han enviat avui, gairebé 120.000 milions, és a dir, 120 milions. S'han escrit 4 milions i mig d'entrades de blogs digitals, s'han fet 380 milions de tuits i s'han fet gairebé 4 bilions i mig de búsquedes a Google. I només són les 9 del matí. Vinga, aquest any hem perdut 190.000 hectàrees de bosc.
s'han perdut 256.000 hectàrees de terra que s'han anat erosionant degut als canvis orogràfics. Això és un problema també. Emissions de CO2 aquest any, gairebé 1,5 bilió. Hi ha hagut l'avançament del desert i la desertificació, que en hectàrees suposa un 440.000 hectàrees, i s'han enviat a l'atmosfera 358.000 tonelades de químics tòxics. Bueno. Menjars. Persones que estan malnutrides al món. Gairebé 900 milions. Persones amb sobrepès al món. Gairebé 2 bilions. Persones amb obesitat. Gairebé 900 milions. Persones que avui han mort de gana. 11.000. Diners que s'han gastat en malalties relacionades amb l'obesitat. 261.000. Diners que s'han gastat en programes de pèrdua de pes, 72 milions. Déu-n'hi-do. Això és preocupant encara a dia d'avui, amb tots els mitjans que tenim i recursos. Però bueno, entenc que és una circumstància i que el futur pot ser millor que el passat perquè podem aprendre, i això vol dir que com més temps passa i més evidència científica hi ha i més progrés real i útil tenim, això hauria d'anar desapareixent, com moltes altres coses, i n'apareixerien de noves. Aigua utilitzada aquest any en milions de litres. 171 milions de litres. És a dir, un munt. Anava a intentar calcular en bilions. És una xifra gegant que ens hem d'anar fent a la idea. Morts causades per l'aigua, 30.000. Quina mena de morts? Per l'aigua potable? Déu-n'hi-do. Persones que no tenen accés a aigua. Impressionant xifra de gairebé 800 milions de persones sense accés a aigua neta i segura per beure. És un munt, Això és un tema que és preocupant i que s'hauria de mirar, s'hauria d'atacar molt fàcilment, i és que es necessita poder fer aigua segura pel consum humà a tot arreu. I la proposta més clara que tenen els científics crec que és destil·lant l'aigua, o bé amb l'energia solar, que és molt eficient, o bé amb un forn que la destil·li igualment, i un cop tens l'aigua destil·lada, li fiques tu les sals minerals que vols, el magnesi, el calç i totes aquestes traces minerals que fan que l'aigua sigui bona, no? Això és un tema molt complicat i seriós, i potser no li donem importància, i és una de les coses més fonamentals que hi ha. Aigua fresca per poder beure, si no, no tens res. Increïble. Bueno, vinga, energia feta servir avui en megawatts hora. 180 milions de megawatts, de les quals 152 milions són d'energies
de fonts no renovables i 27 milions de renovables. És a dir... Anem a fer la comparació. 153 milions entre 27. Això són gairebé 5 vegades. Generem... consumim 5 cops més energia no renovable que renovable, a grosso modo. Energia del sol que està impactant a tota la superfície de la Terra en general. Gairebé 1 trilió de megawatts hora. Això és un munt, el sol és intens i poderós, és energia nuclear. Barrils d'oli que avui s'han extret de cru, com li diuen, 36 milions. Barrils de petroli que queden gairebé 1 trilió, un munt, però va de capa caiguda, Dies perquè s'acabi el petroli, uns 38 anys, és a dir, 14.000 dies. Gas natural que queda gairebé també una mica menys que els barrils de petroli. I aquí carbó 4 trilions, quasi. Déu-n'hi-do, això és un munt. Vinga, seguim. Salut. Enfermetats comunicables. Comunicable crec que vol dir que es pot contagiar una altra persona o passar-la. 476.000. Morts de grip, 18.000. Morts de nens que tenen menys de 5 anys aquest any, 300.000. Avortaments, 1,5 milions. Morts de mares, 11.000. Persones infectades amb sida, 46.000. Morts causades per la sida, 61.000. Pel càncer, 301.000. Per la malària, 14.000. Cigarrets que s'han fumat avui, gairebé 6 bilions. Morts causades per fumar aquest any, 183.000. Per l'alcohol, 91.000. Suïcidis, 40.000. Diners que s'han fet servir en drogues il·legals, 15.000. I accidents de tràfic a la carretera, 50.000. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Això que us ensenyo és el Worldometer. Ai, que li podria canviar el llenguatge i tot la llengua. Mira, el puc ficar en català. Què és això? Tantes anuncis. Doncs sí, es pot traduir en català, no m'havia fixat. Doncs bé, què us semblen aquestes dades? Tela, Bueno, de moment no les creuarem ni farem cap estudi, no? Però bueno, ens fem una idea de lo petits que som i de lo gran que és el món i de lo més gran que encara podria ser. Així doncs, em dono per actualitzat respecte a aquestes xifres de població universals. I espero que vosaltres també. Espero que aquest vídeo us hagi sigut entretingut. Espero que deixeu comentaris de millora.
i qualsevol cosa